Què hi ha aquí, Laia? Què hi ha? Mira a veure si hi ha alguna cosa dintre. Que hi ha alguna cosa? No? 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 No hi ha res? No, no, deixa la bossa de comprar de la mama. Deixa la bossa de comprar de la mama. Laia, vine aquí, vine aquí. Laia. Ai, la bossa de comprar de la mama. Vine aquí, carinyo, vine. Laia, vine. No entrepussis, que agafaràs por. Vine, Laia. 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 Vine aquí amb la mama. Sí, sí, sí. Vine, vine aquí, carinyo. Vigila, no entrepussis amb la bossa, Deix la bossa, deix-la. Vine, vine. Laia. Laia, no hi ha res a la rentadora. Vine. Vine aquí. Laia. Vine aquí. Vine. Tu crides en Pau. Crida en Pau. Crida en Pau. Pau. Molt bé, carinyo. Ai, que la mama s'aparta. Vine, vine. Vine aquí al passadís. Vine. Vine. Vine, que els ensenyarem als avis que al·lucinaran. Vine, Laia, vine. Vine aquí. Molt bé. Laia, aplaudim a la Laia. Molt bé. Fes molt bé la Laia, molt bé. Va, digues adéu als avis. Laia, digues adéu. Digues adéu. Adéu. Tira un petonet. Tira'l. Vols venir cap al menjador? Vine. Molt bé. Artista. Ui, no passa res. Ens aixequem? Sí? A bubar. Vine aquí. Crida en Pau. On és en Pau? Pau. No entrepussis, que hi ha moltes coses per terra. No entrepussis, No entrepussis. No. Molt bé.